Senyor Ventura, bon dia, Bon dia a tothom. Un altre alumne aplicat de les classes que imparteix els dimecres, doncs és el torn de l'arqueologia folclòrica de descobrir monstres del monstruari català. Nois, Què? avui Què? el gambutzí. ¡Ay, qué miedo! No pensava parlar d'aquesta bèstia, però ahir a la presentació se'm va acostar un jove xerit i va dir has de parlar dels gambutzins. Doncs vinga. I no va parpellejar en cap moment. Després va desaparèixer envoltat en fum i tenebra. O és que jo anava borratxo. Una de dos. Escolta'm, Gerit, els que tenim un passat, encara que sigui petit, però en el món de l'esplai, el gambutzí ens resulta familiar, Sí, us resulta familiar. Correcte. Vet aquí un joc de paraules que molt poca gent podrà entendre. Sí, però els ja que l'hem l'han fet. entès l'han gaudit com mai, Ara. Usted se la sabe toda. Això és el que aquest ens 10%, interessa. l'acudit del 10%. Sí, senyor. Que només l'entén el 10%, però Això aquest és. 10% es parteix. Exacte, home. El fidelitzes. I a més en les teories de ràdio, l'única cosa que recordo del que em van explicar a la universitat és aquest efecte club que genera la ràdio, que és sentir-te partícip d'una comunitat, d'una forma especial i diferent que el que faria la tele, per exemple. Veus com Usted mulito, ahora en serio, ¿eh? en sèrio, Va valdre la pena Jo molt. És que jo no sé què faig presentant aquest programa. Jo hauria d'estar... S'ha de donar classes. Sí, clar. esclar. Descripció policial dels gambutzins, pels que no hagueu anat a esplais. Els gambutzins són follets que prenen forma d'ocellots negres i no els agrada sortir de dia. Les nits més fosques volen en grups damunt els boscos i ciutats, i si pareu bé l'orella els sentireu respirar de manera inquietant. Déu-n'hi-do, per ser una Noi. cosa petita... Escolta, tu quan sents respirar un ocell, Sí. és que o estàs molt a prop o estàs boig. Ja t'ho dic ara, això. I a més el concepte de respiració inquietant. Sí. Perquè hi ha moltes maneres de respirar, però d'una forma inquietant, què és exactament? Molt poca gent ho fa. I una d'elles sí, exacte. Una d'elles és el dimoni, crec que és. D'acord. Cal evitar-los, ens asseguren des del costumari, la nit de Sant Joan, doncs són especialment perillosos. I no diu per què. Per què deuen fer? Escolta, jo no sé, però sempre surt la nit de Sant Joan, tu facis com tu facis, està la nit de Sant Joan allà. Ja ho hem dit que hi ha una massificació d'actes i de circumstàncies d'aquestes paranormals a la nit de Sant Joan. Que si les coves que les viginen els dracs a les 12 de la nit de Sant Joan s'obren, et deixen passar, barra libre a l'infern... Sí. Fem festes, ens disfressem... Doncs Aquelles, això. clar, aquelles coses que fa la gent per Sant Joan, doncs no es pot aguantar, que hi ha més dies a l'any, home. Exacte. Escolteu, us llegeixo un fragment sobre la història dels gambutzins que he llegit en un llibre molt antic i la veritat és que no he entès la frase. He entès la primera part, quan diu el gambutzí és una mena d'homenet petit que dona surres a les fadrines. Epa! Home, no. Sí. Sí. Apallissa les fadrines, es veu. Fins aquí és el que diríem, Però després diu una altra cosa. La torno a llegir. El gambutzí és una mena d'homenet petit que dona surres a les fadrines quan van de vistes quan llustreja. A veure, és que jo ho estic intentant apuntar pel Twitter, però és que és molt llarg, la meva mecanografia és no limitada. No ho he entès, Quan van de vistes quan llustreja. Que van de vistes quan llustreja. Que van de vistes quan llustregen, Sí. Molt bé, d'acord. No, quan llustreja. Quan llustreja. És singular, Molt bé, d'acord. Què és el que més m'inquieta? Molt bé. En fi, el gambutzí, el que hem de deduir de totes les fonts és que és petit, que tan petit no es veu. Això és un clàssic ja de la mitologia, que quan no sap com definir una bèstia, no, home, és que és molt petit, és que no es veu, no... és que no l'he vist de gaire a prop. Però d'altres asseguren, i això també inquieta, que és una ombra o la personificació de la nit. Ah, qué guay. Ostres, però... Molta metàfora avui. Sí, per Sí. favor, no pots concretar una mica més, que m'estic marejant? No, espera que ara ve el pitjor de tot. A les Terres de l'Ebre, un gambutzí és un ser imaginari sense definició Apa, vinga, va. que, atenció, s'utilitza per deixar perplexos els nens. Sí, tant que ho fan. Atenció. I els adults, perquè jo estic una Ara mica mateix... descol·locat. I no som nens ja, precisament. Tu imagina't una reunió del Consell Comarcal. Nois, hem d'inventar alguna cosa per deixar perplexos els nens. O sigui, que ja em diràs tu que la gent s'avorria molt, o els nens, que no sé si estan perplexos, no sé com és un nen perplex. Sí, És un nen sí. com A les Terres col·locant una de mica l'Ebre, els ulls. això. A les Terres de És l'Ebre. alt, calvo i té les dents així com a tortes. Això és el gambutzí. És el gambutzí mare. però És és el el nostre- pare de tots els gambutzins. És la nostra definició. Total, que a les Terres de l'Ebre el que feien era entabanar els nens dient-los bestieses sense sentit, com ara que un gambutzí és com una fura, però gran com un tren. Vinga, va. Això és com va acabar aquella reunió, I troba'l. Noi, els hi hem de dir alguna cosa. Doncs mira, que és una fura gran com un tren. Per això li fots una colleja al nen i el fas anar a treballar directament, que és el que necessita. Ja veuràs tu com es queda perplexa. El que ara esteu pensant, Quim i Jordi, és... hem trobat un ensenyament en aquesta història del gambutzí. Hi ha alguna moraleja?
No ho sé. El més semblant que he trobat és un acudit de gambutzins. Ah, mira que bé. Sí, senyors. Però van dos gambutzins pel carrer... No, i cau la teva mare. No és això. No és això. Mireu com fa. Diu, això era un home que anava passejant per la muntanya i es va trobar un altre home que estava fotent cops de puny a l'aire, rotllo Joan Cobra. Això ho he afegit jo, Joan Cobra. Sí. No ho diu en Joan Amades. El tio li diu, oye, què passa? I l'altre diu, no res, és que m'han dit que per aquí hi ha un munt de gambutzins i n'estic caçant. I el tio diu, gambutzins? I què és això? I l'altre diu, no ho sé, encara no n'he agafat cap. Veus? Mira que ja... Ho veieu, no? És un acudit d'aquells no cal que dels rigueu, bons. perquè no és de riure, és de pensar, exacte, és estupor. Però d'aquí ve allò, el referent de l'esplai i del món associatiu de les nits, quan els monitors estan cansats, volen fumar un cigarro, Sí. O el porro, directament, o el que sigui, perquè els monitors els d'esplai... diuen als nens, aneu a buscar gambutzins. Exacte. També té nom de marca de ganchitos. Gambutzinos. Capuzzinos. Està bé, eh? Sí. Ah, sí? Gambutzinos, de Rifacli. No, veja. Quina poca gana fa venir Rifacli. Doncs bé, els amics gambutzins que s'afegeixen a la nòmina del monstruari català que cada dimecres anem descobrint a l'arqueologia folclòrica d'en Jair Domínguez,